Mare, jo no vull anar a l'internat. És bo per a tu, quan sigues major el comprendràs. Adéu. Sergi? Laura? Quant de temps? Laura! Com estàs? Molt bé, i tu? També, quant de temps sense veure't? Sí. Ese xiquet no és bo per a tu. Per què? Perquè no està batejat. Però que això què importa? Viu en pecat, la gent el mira malament i ens mirarà a nosaltres també. Em té igual. A mi no. Que soy les penses en la gent, pensa un poc en mi, mare. Pensa en tu i en la teva reputació. Em té igual, jo l'estime. Mentira. L'estime. Mentira. L'estime. Mentira. Sergi, els meus pares no volen que estiguem junts. Però per què? Perquè diuen que no estàs batejat. Què importarà que no siga batejat? Sempre igual. Pues no ho sé, però jo t'estime, però no ho entenen. Em volen enviar a un internat. O penses suspendre tot No fins que... permetiré que t'envien a un internat. Sí, jo suspendré tot fins que ens deixin estar junts. Abans de que es pillen. Adéu. Altra volta. És que... Què? Què? Ese xiquet no és bo per a tu. Que jo el vull, mare. Tampoco es coño de tú. Ese xiquet no és bo per a tu. Mare, jo l'estime. No està batejat. Da igual, jo A mi l'estime. no. Que no, que jo l'estime. Que Mare.